bona nit a tots. Aquesta nit el Museros Grup Instrumental es complau en oferir-los l'interpretació de l'òpera de Dos Quinzets. El públic que es concentrà al teatre de Schiffbauer-Damm de Berlín l'agost de 1928 creia que anava a veure una adaptació de l'òpera del mendicant de John Gay, amb perruques empolsegades i llaços, barrejada amb una època de recessió econòmica. Això és el que l'empresari Ernst Ausfried havia encarregat. Ausfried li havia demanat a Bertolt Brecht, que ja posseïa un cert renom per la seva obra dramàtica i poètica, que adaptara la traducció de l'obra de John Gay, que havia tingut un gran èxit en la seva reposició a Londres. Brecht ja estava treballant amb Kurt Weill i proposà que aquest fera una adaptació de les cançons. Ausfried no estava convençut, ja que considerava la música de Weill massa atonal i moderna. El que es trobaren aquests autors fou, en efecte, el naixement que avui solem anomenar teatre alternatiu o experimental. Canviaren la peça de cap a peus, transportant l'acció al mític Londres victorià, que no semblava res al Berlín contemporani. Weill va utilitzar el format de l'òpera balada, però li donà el so de les orquestres de ball i dels cabarets del moment. És important recordar els altres musicals que la gent podria haver conegut en aquella època. En aquella temporada, a Viena, la gran novetat era Friederike de Franz Lehár, amb la seva famosa cançó O Maiden, meine Maiden, o Xica, la meua xica, plena de sentimentalisme i dolçor. A París potser s'escoltaria Cour de Gulli de Messager, una alegre farsa amb oficials i dames a bord d'un creuer de luxe. A Londres es representava This Year of Grace, aquest any de gràcia, de Noel Coward, amb Jesse Matthews cantant Una habitació amb vistes. L'òpera de Dos Quinzets va irrompre aquest tranquil panorama reanimant l'esperit de la sàtira política i social. Brecht insistia que el que sempre hauria de predominar és el sentiment d'un teatre fent l'impossible per a dur a terme un espectacle. Encara que es van fer més de 20 produccions a Alemanya, l'òpera de Dos Quinzets no va ser entesa en altres països fins molt després. Prohibida pels nazis, els seus autors van ser qualificats de degenerats. I quan va reaparèixer després de la Segona Guerra Mundial, havia adquirit un nou significat per al públic jove. Aquesta nit presentarà una adaptació de l'òpera de Dos Quinzets amb text de Bertolt Brecht i música de Kurt Weill, interpretada pel Museros Grup Instrumental sota la direcció de Vicent Roig i narració de Josep Lluís Costa. Esta nit presenciaran una òpera per als que van a captar, ja que es va concebre amb l'esplendor amb el que només els pobres poden somiar. I tanmateix havia de ser barata, de manera que els pobres es la pogueren permetre. S'anomena l'òpera de Dos Quinzets.